Gràcies, senyor president. Senyor conseller, si té l'amabilitat de contestar, quines mesures pensa adoptar la conselleria per a garantir la seguretat i salubritat de l'alumnat que cursa els seus estudis en el Col·legi Evaristo Calatayud de Montserrat? Moltes gràcies. Gràcies. Senyor conseller. Senyor president, senyoria, la Conselleria d'Educació sempre ha posat tots els mitjans tècnics i humans necessaris per a garantir la seguretat i salubritat d'alumnes i de docents, de personal d'administració i servicis, de tots i cada un dels centres educatius de titularitat pública de la comunitat, i en aquest sentit dir-li que el Col·legi Públic d'Infantil i Primària Evaristo Calatayud gaudeix de la mateixa seguretat i salubritat que la resta de centres que conformen la xarxa pública del nostre sistema educatiu. Moltes gràcies. Gràcies, senyor conseller. Senyora diputada, té vostè la paraula. Senyor conseller, no m'ha contestat vostè. I si, des de luego, tots els col·legis de la xarxa pública tenen les condicions de seguretat i salubritat d'aquest col·legi, estem aviats en l'educació pública, però suposo que és el que vostè, a més, vol aconseguir. Estem parlant d'una població, Montserrat, de 6.000 habitants. D'alumnes, en aquest centre, 525. Els pares i mares del Col·legi Evaristo Calatayud han estat reivindicant des de fa més de 15 anys la construcció d'un centre escolar nou davant les insuficiències de l'antic. Davant d'aquesta situació, què ha fet la Generalitat amb connivència amb l'Ajuntament de Montserrat? CIEXA materialitza la instal·lació de barracons prefabricats el dia que isca l'Orange Barracons, no vull ni pensar el que n'hi ha darrere d'això, en una zona que no està urbanitzada ni és urbanitzable, no ha rebut cap autorització administrativa per a fer una instal·lació provisional educativa. No s'ha tramitat cap declaració d'interès comunitari que habilite o autoritze la implantació d'aules prefabricades. Territori no ha emès cap informe ni ha autoritzat cap obra provisional. S'han ubicat en una zona que és una marjal del poble, junt a un barranc, l'eixida natural d'aigües d'esta població, davant d'unes naus municipals, també fora de la legalitat, per cert, en sòl rústic, i ocupant, a més, vies pecuàries, en concret una vereda i un cordel, amb uns accessos per als autobusos que fan perillar la seguretat vial dels escolars que no tenen una vereda com toca per anar al col·legi. Els pares, mares, iaios i iaies han de creuar tot el poble i una carretera molt perillosa 4 voltes al dia. La climatologia de la zona sense una guarida del vent fa que els menuts romanen tancats massa dies dintre d'aixos barracons, aules prefabricades tan meravelloses. Això sí, són totes de colorins. Són totes de colorins. Les obres, que van començar en agost de 2008, s'executaren dintre una parcel·la rústica privada que prèviament havia llogat l'Ajuntament, ens agradaria saber aquí. Esta parcel·la, a més, ocupa una vereda i cordel, com dia, de zona inundable. Les obres s'han fet sense que l'Ajuntament es presentara o aprovara cap projecte edificatiu, encara que fora de caire temporal, però per contra s'han efectuat obres per a la instal·lació de col·lectors i aigua potable, electricitat, telèfon, tot això vulnerant la normativa de règim local i urbanística. Estos fets han desencadenat tot un rosari de denúncies al Seprona, a la Guàrdia Civil, a l'Ajuntament i a la pròpia Conselleria, sense rebre cap resposta per les administracions competents. De fet, els jutjats de Picassent han obert diligències penals després que la Fiscalia de València trobara indicis de delicte urbanístic en l'actuació de l'Ajuntament. Hi ha en marxa un procediment obert per un presumpte delicte contra l'ordenació del territori. A més, les mesures de seguretat que s'han emprat en la instal·lació provisional i les condicions de salubritat deixen molt que desitjar. No hi ha previst cap pla d'evacuació en cas d'incendis i no té els informes preceptius de bombers. S'ha detectat arena contaminada per bactèria E. coli, estudis que van tindre que fer els propis pares perquè la conselleria es va negar, en els arenals on juguen en la zona de jocs dels menuts, la qual cosa comporta un risc elevat d'infeccions gastrointestinals, infeccions en la pell, pneumonia típica o pròtesis aguda bacteriana, entre altres afeccions. A més, el paviment utilitzat és abrasiu. Els patis compten amb escàs ombratge, per tant, en estiu tenen que romandre també moltes vegades tancats. No es compta ni amb gimnàs ni amb biblioteca. Es va començar el curs quan encara hi havia obres en marxa amb el consegüent perill per als menuts. Els barracons han patit una concentració d'humitat degut a filtracions d'aigua de pluja i estar ubicats en una zona humida de la població, fet que pot provocar problemes de micosi, asma i altres alteracions en les vies respiratòries. A l'octubre de 2008, el dia 21, pocs dies després, me vaig poder entrevistar amb mares de xiquets d'este col·legi, una tromba d'aigua va inundar tots els accessos d'este col·legi i va provocar una gran alarma entre els pares i mares que no podien accedir al recinte. Van tindre que accedir a pels seus fills amb l'aigua i el fang que els arribava als genolls dels pares i a la cintura dels xiquets.
Així van tindre que eixir del col·legi. El problema, de fons, senyor conseller, és que la ubicació provisional del col·legi Evaristo Calatayud de Montserrat ha estat un cúmul de despropòsits de la seva conselleria. Contra qualsevol criteri racional, des de l'Ajuntament de la localitat, en connivència amb la Conselleria d'Educació i amb el beneplàcit de la de Territori, es va decidir situar-lo en una zona rústica, a saber de qui, fora del nucli urbà, sense autoritzacions ni permisos, rodejat de camps de cultius, instal·lacions de ramat, amb barracons plens de deficiències, això sí, de colors, sense condicions de seguretat i amb una salubritat que ha quedat qüestionada després de veure els informes sobre l'arena del pati contaminada. En aquest últim aspecte, l'actitud de la Conselleria ha deixat molt que desitjar. S'inhibiren en la petició dels pares i mares d'alumnes per a que feren l'anàlisi de l'arena. I sap què li diuen als xiquets? Que se renten les mans. Això és el que ha fet la seva conselleria, llevar-se les mans com Pilatos. Senyor conseller, a vostè li agradaria dur els seus fills a un col·legi en aquestes condicions? Doncs als pares i mares de Montserrat tampoc. Moltes gràcies, senyora diputada. Senyor conseller. Perdó. ¿Vol pulsar, por favor? Gracias. Té la paraula ja, senyor conseller. Gràcies, senyora Oltra. Bueno, no sé quina és la seva informació, però vostè ha començat dient una cosa que és, de tot el punt de vista, falsa, una falsetat. Vostè ha dit que això era sòl rústic i que no era urbanitzable. Ha dit la seva primera manifestació. Jo tinc així un informe dels servicis tècnics de l'Ajuntament de Montserrat que diuen en los documentos integrantes de la revisión del PGU, las parcelas 240 y 283 del polígono 14, que es on està ubicat, están clasificadas como urbanizable residencial de media densidad. Por tanto, señora Oltra, lo que tiene usted que hacer es mirar la documentación y quién se la facilita, porque si todo lo demás, después de la falsedad inicial, pues tenemos que ponerlo en cuestión, lo pondremos en cuestión. Usted hace aquí un alarmismo exagerado. Es decir, esto está en un suelo urbanizable. Esto, además, responde a la necesidad de hacer un colegio nuevo. El perfil del colegio está definido, está programado ya en la programación de infraestructuras de CIEGSA y solo estamos pendientes precisamente de que se resuelva en el Plan General de Ordenación Urbana la ubicación definitiva de ese colegio. Pero en el interín pues hay que solucionar un problema como otras veces y hay que poner esas instalaciones provisionales. Decirle que ni en el centro, ni en el ayuntamiento, ni en la consellería tenemos constancia de resultados obtenidos en ningún análisis, esos a los que usted ha hecho referencia. Y tampoco tenemos ninguna constancia de que ningún niño o niña de ese colegio haya tenido ningún problema de salud referido a ninguna problemática en este sentido. Por lo tanto, como siempre, usted parte de un planteamiento de falsedad. Ese suelo es urbanizable, ese suelo está registrado así, no es suelo rústico y, por tanto, lo demás lo tenemos que poner absolutamente en cuestión. Muchas gracias. Moltes gràcies, senyor conseller.